Bueno, estem així en Pontevedra, acabem de veure el circuit de bicicleta, sent el meu bon amic Àlex. I res, què t'ha paregut el circuit, Àlex? Pensava que seria un poc més planet, i això és algo trencacames. Al principi s'hem perdut un poquet perquè no ens deixen anar pel circuit, pel tema de que estan els platiatletes, però una volta ja s'hem enganxat i començat a rodar, hem vist que és molt sube-baja, costeres empinadetes, llarguetes. Tenim un avantatge en qüestió de Santi, és que com ell va d'Alcora, en Alcora n'hi ha molt sube-baja, no n'hi ha tant planet en plan pallanear, i això li vindrà bé, quan a uns altres que igual sí que poden estar més acostumats. Però res, és el que més respecte li tenim, el circuit de bicicleta, i l'important és que no pegues calfotades, que són 40 quilòmetres, que és poc temps, però es pot fer llarg si no t'ho prens amb cabet. N'hi haurà que fer la carrera de cadascú, perquè per això és no drafting, i ja veurem, les cames decidiran. I res, i que tot això és una passada, en un gran amic, i res, el paratge així en Pontevedra una passada. Vinga. Ànim, Santi. Moltes gràcies a tots.